Val, ara dos consonantes que sento tocar. Barcarola, de Offenbach. Només toquem el do i el sol. Quinta corda, 1, 2, tercer traste. Sexta corda, tercer traste. I han d'anar repetint-ho molt rato. Que no posen la moto, perquè si no, com toquen en grup, els altres aniran més accelerats. Hi ha un trosset que ja fan els xiquets en les melòdiques. Te ti tan ton tan, i els fan do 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 re tin ton tin tin ton. La quarta corda, ti to ti ti to. I al final es queden un do. Pam, pam, pam. Això ja els pararé jo. L'altra que estem mirant ara és la de Jingle Bell Rock. Això té un poc més de tela. Seria més o menys l'aixina. I repetirien. Corda, tercera, quarta, tercera, quarta, quarta i el do. Seguiríem. Pues faríem fa, do, fa, do, do, sol, do. Aquesta només hem vist la primera part a classe, però bueno, per si volen anar tocant-la, seria això més o menys la idea.